Un dels problemes que ens hi trobem amb les zones rurals de Catalunya, d'Espanya, d'Europa, és aquest despoblament de les zones rurals. I això és un tema molt, molt important perquè va molt lligat a la conservació. Per nosaltres la conservació del medi passa perquè hi hagin les persones en aquest medi. Per tant, jo crec que si les dones es guanyen bé la vida i tenen, es poden realitzar, es quedaran al territori. Si la dona es queda al territori, es fixa població. Per tant, són dos objectius que podríem aconseguir amb aquesta línia de treball. I allà, ja, amb la Joana Barber, allà ja va començar a sortir de dir, hosti, Joan, hem de fer no sé què. I clar, ja deia, però és que els recursos econòmics... És a dir, que jo això, per això deia que les coses necessiten un temps i mai fer les coses esperant res. És a dir, tu fas una ponència perquè et ve de gust, després fas les ponències de la Garriga, o després fas un curs... Tot ho fas perquè et ve molt de gust, o perquè ho creus. Ara, sí que és veritat que amb un any, la Joana em va dir, hòstia, els diners de la Comunitat Europea no surten, però ara hi haurà allò del pla estratègic i ja podrem treure diners. I jo no és que fer res per esperar, sinó que sense voler, és com tot el que vas... Allò que diuen que vas sembrant i després culls, passa que de cop i volta han hagut dos o tres anys com de sequera i de cop i volta plou i dius, ostres, tio, és que ara tot, no? L'associació, la cooperativa, el projecte... Em dic Maria Traveria Cervera, tinc 78 anys, de fet ara fa poc. Vaig néixer al Montseny, en una casa de pagès que se'n diu l'Auladell. Al principi era molt raro que una dona es marxés així i anés a fer feina, bueno, vull dir, que t'anessis del teu ambient, per dir-ho d'una manera, no? El meu pare, per cert, que ara que el recordo, pobre, si el sigui, va tenir un disgust molt fort. Perquè me'n vaig anar al parc, i aquella època al parc doncs era com una mica de contradicció amb la gent del poble, saps? Perquè clar, què vol dir el parc? Vol dir llavors no era parc, parlem-ne. Llavors era el patronat de la muntanya del Montseny, que no era el parc. I clar, llavors això, clar, ja no sé, la gent feia doncs el que volia, i també després també devia fer-ho, però ja hi havia unes condicions, bueno, era diferent, i això no es veia bé, saps? Veia que això hauria molt rebombori, no? Però, bueno, jo estava decidida que no, que ho volíem provar, i bueno, vam dir, anem-nos-en i treballem a la Diputació, i això no ens agrada, ja tornem a venir, ja tornem a marxar, ja tornem a marxar. Jo no em vaig sentir mai frustrada amb res, ni... No. Era l'única dona que hi havia allà, perquè tot hi ha homes, que guardes i gent i tot això, però jo em vaig sentir sempre molt bé, perquè jo vaig estar molt bé, no vaig tenir cap problema. Aquesta, a mi, quan varen sortir això, també és una mica la meva filla que em va ajudar, també és veritat, perquè em va dir, mare, apunta-t'hi perquè això et anirà bé i et distraurà i et marxaràs de casa, perquè tenint el meu marit malalt i així, no deixa doncs, de ser un... Bueno, és una mica dur. I com que també m'agradava, aquestes coses m'agraden, doncs, mira, doncs també provem-ho, el que diem, provem-ho. Si m'agrada, jo continuaré, si no m'agrada, plegaré. I m'agrada moltíssim, i passo aquestes dues hores aquí amb aquestes noies, amb la Laia i amb les noies, doncs molt bé, perquè ens estimem molt i estem molt bé, i això a més és com un relax. I a més, aprens a fer coses. Em dic Susana Colmenero, tinc quatre fills, i vaig venir la primera vegada a Arbúcies. O sigui, jo he viscut des dels 9 anys a Canovelles, i he vingut... Vaig venir amb les meves dues filles i amb un fill que tenia un any a viure en una comunitat aquí a Arbúcies, una comunitat que començava, i allà vam estar dos anys, no? Tinc un somni, no?, que m'encantaria viure d'una manera molt natural, molt... Ara estic vivint en un pis, però bueno, m'he agafat un hort, estic tocant els horts i m'he agafat un hort, i allà hi ha una barraca, i a poc vull anar, pues, que sigui com un talleret on puguem fer... No vull utilitzar tecnologies en alguna part, no?, de la nostra vida. Sí que tindré mòbil tot, però tinc ganes d'experimentar els processos com es feien abans, no? Penso que és molt ric. Bueno, jo sento que hi ha alguna noia que realment ha sigut important per ella, no?, que m'ho ha expressat, que li ha anat molt bé entrant aquí, en els tallers, i sobretot
pel fet d'estar amb dones i perquè es veu la possibilitat d'anar fent xarxes. O sigui, a vegades necessitem això. Si estem en un lloc on no fem xarxes, és molt pobra la nostra vida. Moltes ho sentim, jo ho sento, però la primera. Doncs he vist que és molt important per moltes noies que estem aquí la possibilitat aquesta de començar-nos a ajudar i a fer xarxa. Jo em dic Maria Carme Matavaques, vaig néixer a Manlleu, als 12 anys me'n vaig anar a Aiguafreda i als 23 em vaig casar i me'n vaig anar a una masia al Brull. I allà vaig viure 25 o 26 anys fins que vam baixar cap aquí a Seva. Jo treballava en una fàbrica. Quan plegava m'anava a jugar a tennis, m'anava a fer ping-pong, m'anava... I un cop me vaig casar, doncs tot això es va acabar. Em vaig anar allà i quan vam tornar del viatge de noces, els meus sogres... El meu sogre ja estava malalt i m'han dit que tenia que anar a munyir les cabres. Jo no havia vist mai una cabra, sí, però vull dir... Diguem, no havia vist ni munyir mai una cabra. I mira, em vaig haver d'anar espavilant. O sigui, si tu t'estàs a casa tancada, doncs no, això no és bo, ni per la salut, ni mental, ni pel cos, perquè només rumies, ara mateix jo tinc mal al genoll. Doncs si jo em quedo a casa tota la tarda, només aniré pensant, ai, quin mal al genoll, ai, quin mal al genoll. En canvi, si vinc, me'n vaig, ara mateix estic en l'Associació del Càncer, també, i ara estem preparant un festival, doncs les tardes ja les tinc ocupades amb això, doncs ja no penses en... amb totes les teves, amb les cabòries que no són bones. Em dic Olga i fa 2 anys que estic visquent aquí al Montseny, a Aiguafreda. Em vaig assabentar dels tallers perquè vaig veure un pòster on hi havia les informacions. I no sé, em va agradar ja molt el disseny de la foto que hi havia i el fet que hi hagués, bueno, que es transmetessin formes d'artesania locals i, bueno, amb coses que es poden fer amb materials d'aquí. I sempre m'ha agradat a mi fer coses amb les mans i, de fet, he fet cursos d'altres coses també de ceràmica i d'altres manualitats. Però em semblava interessant si el fet que fos el territori, no? Que no m'hagués de desplaçar fins a una ciutat gran i que pogués també conèixer potser gent d'aquí, perquè això, el fet de no estar aquí, de no ser del poble, doncs dificulta una mica també el fet de trobar gent, de conèixer gent d'aquí, d'Aiguafreda. Per exemple, també el fet de... Quan vaig conèixer la Laia, vaig conèixer una altra noia i em va dir, doncs, al Tagamanent han obert un obrador que es pot fer servir per professionalment, no? Per fer, jo què sé, coses de cosmètica o d'alimentació i així. I llavors són coses que, bueno, potser que sí que estan posades al panell oficial de l'Ajuntament, però si no hi vas no t'assabentes, no? I amb aquests tallers, doncs, també hi ha com aquest intercanvi d'informacions de la vida quotidiana del poble. Això per una banda. D'altra banda, doncs, també fer vincle amb dones del territori, no? I de diferents edats, també, perquè jo tinc amigues que viuen bastant a prop de casa meva, però ja s'ha d'agafar el cotxe, s'ha d'anar fins a un altre poble, però dones una mica més grans, per exemple, doncs no en conec gaire, el poble. I això m'agrada també, no? De l'intercanvi, o sigui, la relació intergeneracional que pot produir aquest tipus de tallers. Per mi l'èxit o l'explosió és què ha suposat. És a dir, però no elles i a mi. Vull dir, al final jo també formo part, no, del grup de dones del Montseny. Al final hem creat com una xarxa, hem creat empatia, hem creat empoderament, com una connexió, saps? I al final és una connexió de distància, d'energies, d'ajudar-nos. I quan parlo d'empoderament, doncs és que s'empoderen. És com una sensació de que qui li manca una mica d'autoestima, li puja l'autoestima. Qui necessita treure la seva creativitat, ho fa. Qui li sobra una mica de soledat,
troba companyia. És a dir, quan parlo d'empoderament no és només ja professionalment, no és parlar de professió, és parlar d'enriquir-se una persona. I sí que penso que les dones tenim molt, sigui genèticament, sigui culturalment, tenim molt de cuidar. I poder estar bé que també ens cuidem. I si ens cuidem, cuidem més bé. I hi ha dones que poder saben cuidar-se més i dones que no saben cuidar-se tant. Llavors, si les ajudes, o s'ajuden, al final no és que tu ajudes, jo no ajudo a ningú, entre totes ens ajudem. O sigui, això és un moviment que ja ha començat, perquè amb aquests tallers d'empoderament hem vist que aquestes persones que participen i aquestes dones tenen ganes de fer més coses. Per tant, elles mateixes s'estan començant a associar. Ja hi ha sobre la taula la possibilitat de crear una associació de dones de la Reserva de Biosfera del Montseny. Per tant, això ja és molt important. Igual que tenim una associació de propietaris, una associació d'empresaris turístics, el tenir una associació de dones ja és molt important. Després, també s'està començant a crear una cooperativa de treball, dones que són productores, que volen associar-se per treballar plegades, per fer productes conjuntament. Per tant, tot això ja és un camí que penso que ja no té retorn. I això...